Hola, comencem aquest tutorial per als ponents del Ball de l'Orgull en Ciències basat en el vídeo de la Barbie. El ball consta principalment de 3 estrofes, que farem 1, 2, 3, després hi haurà una mica de freestyle i després tornen 2 estrofes i farem les parts de 1 i 3. La primera comença així amb un ti-ti-ti-ti-ti-ti, que és quan ens posem en lloc. Sí? I després, bàsicament, si ho feu amb mi, començarem així. Colze, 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 avall, roda, avall. Sí? Colze, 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 avall, roda, avall. Val? Llavors, després d'això, farem volta, sí, només una volta, colze, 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 avall, roda, avall, volta. I llavors aquí és on hi ha una mica de coordinació i amb cames, sí? Quan hem fet aquesta volta, fem així, com un loop, amb les mans, volta, loop, sí? Volta, el loop. I mentre fem això, també el peu esquerre el passem cap a l'altre costat. Sí? El posem així, de punta, fem el loop i de punta. Sí? Des del principi. Colze, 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 avall, roda, avall, volta, loop. Sí? Colze, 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 avall, roda, avall, volta, loop. Molt bé. Quan estem aquí, el que fem és estirem, recollim, sí? El loop, estirem, recollim i una volta, invitant la gent que ens segueixi, sí? Després del loop, estirem, recollim i una volta, sí? Això, fins aquí seria ja la primera estrofa, ho repetim. Colze, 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 avall, roda, avall, volta, loop, estirem, recollim, invitem la gent a venir. D'acord? Ara provem amb la música a un 80% de velocitat. Primer hi ha uns moments instrumentals per posar-nos a lloc i llavors colze, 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 avall, roda, avall, volta, loop, estirem, recollim. D'acord? És una mica més ràpid, però no passa res. Som-hi un altre cop. Quirls en ciència, colze, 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 avall, roda, avall, volta, loop, reculls. Sí, un cop més. Aquí anem entrant, ens col·loquem en lloc. Ara, quirls de ciència. Investigar i divulgar. Això és perquè som persones també si tu pots allò ho fas. Molt bé. Ara ho farem un parell de cops a la velocitat normal de la cançó. Com que teniu el vídeo, podeu tirar enrere, podeu practicar-ho lent, podeu canviar la velocitat de reproducció del vídeo, com vulgueu, però ara ho fem aquí amb la velocitat normal. Fem-la molt ràpid, però no. Ens col·loquem allò. Colze, avall, roda, avall. Això és perquè som persones també si tu pots allò ho fas. Ulleres de protecció. D'acord? No ens estressem, ho aneu practicant amb lent i després torneu a la part ràpida i us poseu a la part ràpida, sí? Cap problema. D'acord, ara anem a la versió fàcil de la primera estrofa. Sí? La versió fàcil seria eliminant una mica el que són girs. Sí? Que llavors seria colze, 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 avall, amunt, avall,
dreta, esquerra. Sí? Això és el que abans fèiem el avall, gir, volta. Sí? I abans fèiem colze, avall, roda, avall, volta. Per simplificar aquests, el roda i volta només és amunt i avalls. Sí? Colze, avall, amunt, avall, esquerra, dreta. Sí? Colze, avall, amunt, avall, esquerra, dreta. Sí? Molt bé. Llavors, tornem un cop més. Colze, avall, amunt, avall, esquerra, dreta. Llavors, vindria el loop. Sí? El loop, doncs si feu l'esquerra, esquerra, dreta, simplement no feu el loop amb les mans, si us costa molt. L'altra gent hem acabat així i fem el loop, doncs vosaltres, si heu fet esquerra-dreta, simplement feu així. Sí? Tornem-hi. Colze, avall, amunt, avall, esquerra, dreta, loop. Llavors, si estiren, recull, invitació. Sí? Tornem-hi. Esquerra, dreta, avall, amunt, avall, esquerra, dreta, loop, estira, recull, invitació. Fem un cop a música al 80%. Colze, avall, amunt, avall, esquerra, dreta, loop, recull. Sí? I ara ho fem a velocitat normal. Colze, avall, amunt, avall, esquerra, dreta, volta, estira, recull, invita. D'acord? Llavors, passem a segona estrofa. Sí, això és la primera estrofa. Passem a la segona estrofa. Hem acabat de fer això. Llavors fem una volta, sí? Ves, com abans. Volta, llavors, escolta, sí? Volta, escolta, volta, escolta, i llavors des d'aquí fem un molinet, sí? Volta, escolta, molinet. I amb aquest molinet tornem a escolta, sí? És senzillet, sí? Des del principi. Volta, escolta, molinet, escolta, llavors fem dos molinets, sí? Del principi, volta, escolta, un molinet, escolta, dos molinets, una volta, peu endarrere, puny, aplaudim, sí? Fem la volta la podeu fer amb 1, 2, 3, 4 passos, sí? La volta la podeu fer amb 4 passos, dreta, esquerra, dreta, peu darrere, sí? Amb això n'hi ha prou. Volta, escolta, un molinet, escolta, dos molinets, una volta, esquerra darrere, puny, aplaudim. Sí? Un altre cop. Volta, escolta, molinet, escolta, dos, volta, peu esquerra darrere, puny, aplaudim. Sí? 80%. Això és perquè som persones que més i tu pots allò fa. Comencem. Gir, escolta, volta, escolta, dues voltes, gir, aquí, sí, un altre cop, ulleres de protecció, això és perquè som persones que més i tu pots allò fa. volta, escolta, molí, escolta, dos, gir, peu, punys,
Per aquesta segona estrofa, com que és bastant senzilleta, l'únic canvi seria al final de tot, quan fem la volta, peu darrere, puny, puny, picar de mans, que això és bastant ràpid, simplement eliminem aquest puny, puny, i no cal posar el peu darrere, sí? Quan feu la volta feu 1, 2, 3, 4, i encaixeu amb les picades de mans, amb l'aplaudiment, i ja està, sí? Fem aquesta versió a velocitat normal, perquè és igual que abans i senzilleta. Si tu pots allò fas, ulleres de protecció, fent càlculs a l'ordinador, no ens fareu patir, volta normal. som aquí, no teniu altra opció. Sí, i encaixem amb la picada de mans, cap problema. Fem-ho tot des del principi, les dues estrofes. Sí, això ja són dues estrofes de les tres. Perfecte, meravellós, super senzill. Som-hi. Colze, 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 avall, roda, avall, volta, loop, estira, recull, invitem, volta, escolta, escolta, molinet, escolta, escolta, 2, i volta, peu esquerra, puny, puny. Sí? Molt bé. Fem amb música la segona estrofa i després ho farem tot junt. Molt bé. Des del principi a 80%. Sí? Anem entrant i després el quiz en ciències quan comencem, Colze, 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 avall, roda, avall, volta, loop, estira, recull, invita, volta, escolta, escolta, molí, escolta, escolta, 2, gir, cama, puny, puny. Ara ho farem a velocitat normal. Ens anem col·locant i després del quiz en ciència comencem, Colze, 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 avall, roda, avall, volta, loop, estira, recull, invita, volta, escolta, escolta, molí, escolta, escolta, 2, volta, esquerra, puny, puny. D'acord? Bé, motivation, som-hi. Ens queda només la tercera estrofa. Llavors, molt bé, hem fet això, la volta, puny, puny, i llavors fem un puja i baixa amb la mà. Girem, puja, baixa, baixa. Hem acabat així i ara hem de, bàsicament, hem de girar, sí? I girant també, doncs, la mà esquerra baixa la cintura i l'altra mà fa tota una volta, sí? Llavors, amunt, avall, amunt, avall. Sí? Si voleu, podeu fer un moviment de malucs, sí? Quan amunt, avall, amunt, avall. Si no, no passa res, amunt, avall. També ajuda una mica amb la inèrcia. Però si no, doncs feu un amunt, avall i ja està. Sí? Som-hi. Doncs jo. Amunt, avall, només 2 cops. Llavors aquí és la part, és potser la transició que és més difícil, sí? Perquè és amunt, avall. Llavors d'aquí, les mans, bàsicament el que faran és 2 cops, faran així. Sí? Com si estéssiu nedant, com si estéssiu empenyent alguna cosa cap avall. Sí? 2 cops. O sigui, amunt, avall, empenyem, empenyem. Sí? Aquí els peus és on la cosa es posa una mica més difícil. Perquè hem acabat així. Llavors el que hem de fer és 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sí? Amunt, avall, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Comencem amb el dret, dreta, esquerra, després esquerra, dreta. Sí? Amunt, avall, dreta, esquerra, dreta. D'acord? Això seria la versió senzilla,
Si el que ve ara us sembla molt difícil, la versió senzilla sempre és això, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Estàtic al lloc sense cap problema. Però, si ho voleu fer més elaborat, aquests passos, en compte de ser 1, 2, 3, 1, 2, 3 estàtic, el que farem serà que el 1 va darrere. Sí? Llavors l'1, que és el peu dret, va darrere l'esquerra. Sí? I fem 1, 2, tornem, i llavors l'esquerra, que és l'1, 1, 2, tornem. Sí? Si és el mateix, 1, 2, 3, 1, 2, 3, el que passa que l'1 tirem una mica endarrere. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sí? 1, 2, 3, 1, 2, 3. D'acord? El 1 fem així com una passa endarrere, però el 2, 3 tornem al lloc. Tornem així amb els peus, és 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sí? Dreta, esquerra, esquerra, esquerra. D'acord. Llavors, això amb els braços també, sí? La versió estàtica seria 1, 2, 3, 1, 2, 3. La versió amb el pas endarrere, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sí? Li podeu posar més ganes si voleu i fer-ho una mica més així, però si no, 1, 2, 3, 1, 2, 3 i ja està. D'acord. Tornem des del principi d'aquesta tercera estrofa a l'amunt i avall, sí? Fem el amunt, avall, 1, 2, 3, 1, 2, 3, sí? Amunt, avall, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Val. I ja està. Això és el més difícil que hem de fer i ara el que queda ja és molt senzillet, sí? Amunt, avall, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Quan estem aquí fem dos cops de puny. Puny, puny, sí? O sigui, 1, 2, 3, 1, 2, 3, puny, puny, obrim, escolta, escolta, això ja ens ho sabem, puny, puny, puny. Sí? O sigui, a dalt, avall, 1, 2, 3, 1, 2, 3, puny, puny, obre, escolta, escolta, puny, puny, puny. Un altre cop, a dalt, a baix, 1, 2, 3, 1, 2, 3, puny, puny, obre, escolta, escolta, puny, puny, puny. Bé? Després del puny, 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 peu dret endavant, peu esquerre endarrere, peu dret a la dreta i cama esquerra. Pam, pam. Sí? Bàsicament és fer els 4 punts, amb la dreta davant, amb l'esquerra darrere, a la dreta, a l'esquerra, cama, pam, pam. Sí? Llavors, aquesta tercera estrofa, des de l'amunt avall, és amunt, avall, 1, 2, 3, 1, 2, 3, puny, puny, obres, escoltes, escoltes, puny, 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 davant, darrere, dreta, esquerra, pam, pam. Sí? Fem tot el ball sense música, les 3 estrofes, d'acord? Els anem situant, llavors el quirs, en ciència, esquerra, dreta, colze, sí? Quirs, en ciència, colze, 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 avall, roda, avall, volta, loop, estira, recull, volta, invitem, volta, escolta, escolta, molí, escolta, escolta, 2, volta, peu, puny, puny, amunt, avall, 1, 2, 3, 1, 2, 3, puny, puny, obre, escolta, escolta, 1, 2, 3, davant, darrere, dreta, esquerra, pam, pam. Sí? Ara ho fem tot amb el 80% de velocitat. Som-hi, el 80%. Allò, colze, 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 avall, roda, avall, volta, loop, estira, recull, invita, volta,
Escolta, escolta, molí. Escolta, escolta, dos. Volta. L'esquerra, puny, puny. Amunt, avall, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Puny, puny. Obre. Escolta, escolta, puny, puny, puny. Davant. Darrere. Dreta. Cama. Sí? Molt bé. Ara ho fem a velocitat normal. Velocitat normal. A lloc. Investigar i divulgar. Això és pel que som persones també, si tu pots allò ho fas. Ulleres de protecció, fent càlculs a l'ordinador. No ens fareu patir perquè som aquí, no teniu altra opció. I cadascú sense algú em creu. Evolucionem, no discriminem mai a ningú. Perfecte. Sí, ja ho tenim això, i llavors ja ve la tornada, és l'orgull, orgull en ciències, tarararara. Sí, tota aquesta la tornada. En la tornada no hi ha coreografia, bàsicament és una mica estil lliure cadascú, però amb moviments senzillets. Sí? Si voleu us podeu moure una mica per l'espai, després haurem de tornar a la formació original, que ja la decidirem aquell dia segons qui se senti amb més ànims d'estar a primera fila o segona fila. Bé, segona fila o tercera fila, primera fila seran les travestis. Doncs això, a la tornada és una mica freestyle, sí? Podeu agafar un parell de moviments senzills i bàsicament fer-ho tota l'estona, saps? Coses així, o alguna cosa així, o simplement anar fent així, o així, sí, el que vulgueu. És anar fent així, freestyle, tota l'estona de la tornada. Per exemple, podeu anar canviant, no cal que sigui el mateix moviment, sí, però és una mica freestyle, moviments senzillets i no passa res si són una mica ridículs. D'acord. Aquí és el... És l'orgull. I aquí és on fem el... Sí? Bàsicament és fer moviments així, super senzills, de costat a costat, o amb les mans així, o podeu anar fent així, el que vulgueu, sí? Moviments així, els feu 2 o 3 cops, els que vulgueu, si voleu estar totes en el mateix moviment, amb el mateix moviment, si voleu anar canviant, aneu canviant, però aquí cadascú el seu rotllo, sí? Bueno, si voleu podeu copiar algú, però... Vaja, que aquí no hi ha coreografia. I llavors sentiu que torna a començar. Quiz en ciència. I el que farem serà repetir les estrofes 1 i 3. Sí? La 2 ens la saltarem perquè només hi ha 2 estrofes, llavors ens saltarem la 2. Sí? Llavors, si fem la 1 i la 3, la veurem com començàvem, i la 3 era la que feia amunt, avall, 1, 2, 3. Sí? O sigui, després de la invitació, en comptes de fer allò i l'escoltar, després de la invitació anirem al amunt, avall. Sí? Ho fem ara així un cop amb música, el 80%. Estrofa 1 i 3. A lloc. Colze, avall, roda, avall, volta, loop, estira, recull, invita. I ara farem ja amunt, avall. Amunt, avall, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Puny, puny, obre, escolta, puny. Davant, darrere, dreta, cama, és l'orgull. I torna a ser l'orgull de l'estrofa que fem els moviments que vulguem. El que vulguem, sí?
I ara hi ha un moment instrumental, així que no hi ha text, que aquí és quan us presentaré, sí? Llavors, en aquest moment, simplement, estem així, dreta-esquerra, i jo aniré presentant a tothom, sí? Quan dic el vostre nom podeu saludar, però bàsicament és anar fent així. I llavors torna el text. Al final, quan ja us he presentat, sorpresa, hi ha uns quants moviments més, sí? Però són també molt senzillets, són bastant lents, que bàsicament és cap a l'esquerra, cap a la dreta, sí? Com si t'estessis estirant d'una corda. Cap a l'esquerra, cap a la dreta, fem una volta, peu, tornem, peu, sí? Corda, corda, volta, peu, volta, peu, sí? I a partir d'aquí és super senzill perquè és esquerra, dreta, fem així i acaba la cançó, sí? Esquerra, corda, corda, gir, peu, esquerra, dreta, sacsegem i pam, acaba la cançó, d'acord? Molt bé. Fem aquest tros amb música i ara tornarà el text i farem la corda. Quan no pots més, gira, peu, esquerra, dreta, mous, i acaba la cançó. Molt bé. Doncs fem tota la cançó, sí? Tota la cançó al 80% i llavors farem tota la cançó a velocitat normal. Aquí ens anem col·locant. Colze, avall, roda, avall, volta, loop, estira, recull. Volta, escolta, molí, escolta, dos, volta, esquerra, punt, amunt, avall, 1, 2, 3, punt, obre, escolta, punt, davant, darrere, dreta, cama, és l'ur, freestyle. Ja tornarem al quiz de ciències, primera i tercera estrofa. Colze, avall, roda, avall, volta, loop, estira, recull, invita, amunt, avall, 1, 2, 3, punt, obre, escolta, punt, davant, darrere, dreta, és dur, freestyle, i ara el silenci ens els presento, tothom a lloc i així. Jo vaig dient, quan dic el vostre nom, saludeu i ja està. Són 8 persones, sí? Quan he saludat les 8 persones, tornarà el text i llavors farem la corda.
gir, farem progrés, punt, arribarà, si no esquerra, dreta, ho haurem de esquerra, repetir. dreta, És l'orgull en ciències. perfecte. Velocitat normal. Cosa. Investigar i divulgar. Això és perquè som persones que més i tu pots allò fas. Ulleres de protecció, fent càlculs a l'ordinador. No ens fareu patir perquè som aquí, no tenim altra opció. I cadascú sense algú en creu. Evolucionem, no discriminem mai a ningú. Tinc orgull, tinc orgull, tinc orgull. És l'orgull en ciències. Pot ser que ens apartin però no ens deixem trepitjar. És l'orgull en ciències. Aportem coneixement que el món ningú. Primera i tercera estrofa. Collies en ciència, no parem d'innovar, investigar i divulgar. Això és perquè som persones també si tu pots fer jo ho fas. I cadascú sense algú en creu. Evolucionem, no discriminem mai a ningú. Tinc orgull, tinc orgull, tinc orgull. És Freestyle. l'orgull en ciències. Pot ser que ens apartim però no ens deixem trepitjar. És l'orgull en ciències. Aportem coneixement que el món millorarà. Presentacions. Somriure, Com si no estéssim patint. Ja torna la lletra amb les cordes. Quan no pots més, t'acompanyem. Farem progrés, arribarà. Si no escolten, ho haurem de repetir. És l'orgull en ciències. Meravellós! Gràcies per veure el tutorial de com ballar Barbie en activisme queer científic.